tinc una mica de gana, podria picar alguna cosa, no? A veure, unes patates o uns... Ui, hola, Antonieta. És que, saps què passa? Que tenia una mica de gana i estava mirant què podria picar. I m'he parat aquí a les patates perquè, no sé, m'han semblat que eren un bon snack. Bueno, sí, pot ser-ho, pot menjar, però també hi ha més coses potser més saludables o que més recomanables per picar. Te les ensenyo? Sí, però vols dir que no puc menjar patates per picar? Sí, però no pots menjar cada dia i no poden ser un berenar o un esmorzar o substituir, o si te les menges i t'atipes d'això i després no dines o no sopes bé. I picar sí que es pot picar, però hi ha coses que a la millor també et traurà la gana i potser t'aniran més bé. Jo te les ensenyo i després decideixo. Amb les piles a tope com tu fas, Lucy, sempre estàs. Amb les piles carregades com tu fas. Aquí tenim uns bastanets de pa, que no són més saludables. També podrem menjar unes olivetes, algun fruit sec i alguna cosa de fruita, que ara t'ensenyo. Ai, vale, anem. També podries agafar unes quantes olivetes, que també va bé per picar, i els encurtidets. I després, si no, mira, a veure, si no també podem fer fruita de temporada, que també treu la gana i també va bé. Ai, doncs sí, doncs moltes gràcies. Ara ja sé què menjar quan tinc gana entre hores i així no em treu la gana després pels àpats importants. Tal qual, molt bé. Moltes gràcies, Antonieta, ens veiem. Molt bé, a tu, fins a la propera.